Xavi Molist, 44 anys, és exjugador de Barça B, Cartagena i Castelló, entre d'altres. Entrenador de l'Horta, de l'Hospitalet i del Terrassa. Què tal? Bona tarda. Doncs som al costat d'un dels entrenadors i també exjugadors referència, podríem dir, del futbol català, que ben segur que tots el coneixeu. Xavi Molist, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Hem fet una petita presentació teva com a exjugador, també com a exentrenador. Última experiència en el Terrassa, deu fer un mes, no? Més o menys, que es va acabar l'experiència allà. Com va ser aquest final? Bueno, al final va ser un final que no em va agradar, per un tema que m'hagués agradat acabar la temporada. Crec que estàvem en una bona situació. Sí que havíem perdut l'últim partit contra la Muntanyesa, però crec que no era una situació alarmant com que no es pogués arreglar. Al final era un partit després d'haver jugat contra el València, de fer un grandíssim partit el dimecres amb el València a la Copa i després perdre el cap de setmana. Crec que s'havia d'haver tingut una mica més de paciència, però bueno, al final és llei de futbol i a seguir. Què passa al futbol català? Perquè vam parlar amb Nacho Castro la setmana passada, parlarem amb Mikel Azparren, per exemple, de tercera divisió, del play-off de l'any passat, dels 4 entrenadors. Ospi va pujar i manté entrenador, Vilajoana segueix a l'Europa, però ni Mikel Azparren ni Xavi Molist segueixen en els seus equips. No és només aquí el futbol català. Al final, si et pares a mirar, a segona B, de 102 equips, hi ha 30 entrenadors cessats, a tercera divisió, de 22 equips del grup català, n'hi ha, si no recordo malament, 8 també cessats. Al final, realment, és una exigència de tots els clubs d'intentar estar el més ràpid possible a la categoria superior i al final es creen unes urgències que no són bones normalment. Al final, segur que amb algun equip d'aquests que hagin cessat anirà bé i acabaran aconseguint l'objectiu, però al final la gran majoria no. I aquesta urgència a vegades et fa prendre decisions amb calent que moltes vegades no són les bones. Parlem del Xavi Molist com a jugador. Per als que no t'han vist jugar, era un nou referència, vas fer gols a segona divisió, a segona B, a tercera, i com a entrenador, com és Xavi Molist? Al final soc un entrenador que intento, primer, si puc fer la plantilla, és fer-la al meu gust i amb l'estil de joc que m'agrada més a mi. Al final jo he sortit de l'escola Barça, al final és una base que m'agrada, de tenir la pilota, tenir possessió, d'intentar arribar amb superioritats a les zones més altes del camp, però no descuido gens la defensa. Al final soc un entrenador que em fixo molt en treballar l'aspecte defensiu també, perquè crec que és important. Al final, si veus els equips que hem creat, no només jo, sinó tots els meus diferents cos tècnics, són equips que normalment reben pocs gols. Al final crec que és una de les bases que has de fer com a entrenador, construir des de darrere cap endavant, perquè al final a davant jo sempre els dic als jugadors, el primer mes, realment, el de pretemporada, treballo l'aspecte ofensiu l'última setmana. Em baso molt des de darrere, anar pujant i tenir molt clar les situacions de camp on s'ha de defensar millor. Tens algun míster referència amb el que t'emmirallis? Fins i tot, ja no si vols un mediàtic, fins i tot de la teva època de jugador en categories de futbol base en el Barça, vull dir, algun míster que t'hagi marcat especialment? No tinc cap míster que digui no, vaig amb aquest a mort. Sí que és cert que hi ha místers que m'han influenciat i molt. Al final Miguel Álvarez, per exemple, ja l'he tingut en 2 etapes i em va influenciar moltíssim i sempre li he dit amb ell personalment que al final m'he fet entrenador també per culpa seva, però he tingut grandíssims entrenadors, he tingut a Juan de Ramos, he tingut a Lillo, he tingut a molts entrenadors que són molt bons i diferents perfils també, que al final això també és molt important, de conèixer diferents perfils, que potser no m'agraden tant algunes coses d'algun entrenador, però al final sempre busques aquesta cosa positiva que puc treure pels meus equips. Xavi, el futur com el tenim? Perquè recordem la norma. Tu ara no pots entrenar un equip de tercera divisió perquè ja has entrenat al Terrassa. Bueno, sí que és cert que he parlat amb algun club que s'ha interessat, però al final no pots per un tema legal. Al final jo no puc tornar a entrenar i al final per ser un entrenador que està des de la grada dirigint, doncs potser no és la millor opció, també perquè el club potser rebria multes que no calen. Al final ara l'únic que estic fent és veure molt futbol, veure la tercera perquè ja la segueixo, perquè la conec molt bé, i després estic seguint la segona B, que al final és una mica la categoria que no tenia tant temps per veure-la, per conèixer-la, i al final estic intentant
empapar-me molt de jugadors, de conèixer el mercat, de conèixer també entrenadors de segona B, que crec que són molt bons, molts, i intentar d'aquesta manera aprendre jo. Et convido a veure la primera catalana, que Canvialet comencem a final de febrer. La veuré segur, perquè al final jo vinc de primera catalana realment i sempre li acabes fent una ullada perquè al final surten molts jugadors interessants per tercera divisió d'allà. Xavi, moltes gràcies, molta sort en un futur i un plaer que siguis a la porteria. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer i quan vulgueu.